recordar-vos que aquest mes de novembre s'ha constituït Sardanes per la Independència. Catalana. Com la majoria de vosaltres ja sabeu, l'ANC és una organització popular, transversal, democràtica i apartidista social, o sigui, no política. No té res a veure amb la política. La Sardana viu un moment històric crucial i l'objectiu de Sardanes per la Independència és que el de sumar esforços cap a la consolidació del nostre país com a estat, com el nou estat d'Europa. Per una banda, volem sumar esforços per donar visibilitat a aquest ball que tant ens agrada, ens diverteix, ens emociona i ens uneix. I per l'altra, volem que les sardanes esdevinguin un nou emblema nacional. I aquesta vegada sí, el d'una nació catalana amb estat propi. Avui, tothom és conscient que Catalunya avança cap a un nou paradigma polític i social. I davant d'aquest escenari d'esperança, tots els que continuem gaudint de les sardanes, agrupacions sardanistes, músics de cobla, compositors, colles sardanistes i mitjans de comunicació, hem trobat adient afegir-nos a l'Assemblea Nacional Catalana al punt de trobada d'un moviment social transversal, aparadista i democràtic. Des de la sectorial Sardanes per la Independència, us animem a gaudir de les més de 3.000 activitats sardanistes anuals, a escoltar i ballar les 250 noves que cada any s'estrenen als carrers, places i auditoris, a conèixer els músics de les més de 100 cobles que cada cap de setmana desenvolupen la seva activitat amb ballades i concerts. Pensem que les sardanes, que indiscutiblement han format part de la història contemporània de Catalunya, poden, ara més que mai, esdevenir el símbol d'un sentiment i d'una voluntat, que el nostre país sigui finalment un estat d'Europa. Visca la sardana! Sardanes per la Independència! Si algú es vol apuntar, podeu informar-vos a l'ANC o més a prop de casa vostra o aquí mateix us podeu apuntar. Gràcies a tots. Gràcies. Aquí en plan independents us notifiquem que el dia 22 d'aquest mes, o sigui el 22 de desembre, a la plaça Jaume Bertran, que és la que hi ha allà a l'antic Correus, al costat mateix, el Masnou decidim l'Assemblea Nacional Catalana farem una estelada a terra amb espelmes. Espero que d'aquesta manera reivindiquem altre cop i que no sigui l'última vegada el nostre interès per formar un nou estat d'Europa deslliurat d'Espanya. Us esperem a tots que vingueu allà a fer una mica la compra en el mercat que hi haurà d'artesania i llavors podeu venir cap allà i ens feu costat. Vinga, adéu-siau. Gràcies, Lluís.